La situació en aquests moments a Collserola, després del temporal Glòria, és una situació que puntualment, perquè no és en extensiu, és molt complicada i que pot tindre unes greus conseqüències de cara a la campanya contra incendis, si no es prenen mesures de contingència ràpid. Ara mateix no n'hi ha recursos i el que faria fer és, amb la màxima celeritat possible, és dotar de mitjans i recursos per treure tota aquesta fusta caiguda en el parc abans de que es pugui produir un incendi i que pugui afectar, doncs, a les persones que hi viuen a dins del parc o als usuaris. A partir de ahí ya es con más medios y con escapar. Un pulmón verde. Passem de que ara bàsicament el que s'ha fet és obertura de camins. Si els camins d'accés i per on passa més gent estan plens de vegetació i d'aquí a 3 mesos aquesta vegetació estarà molt assequible perquè es pugui produir un incendi, doncs ho tindrem molt complicat, perquè primer que els equips d'intervenció no podrem accedir pels camins, perquè és on pràcticament hi ha el combustible més apilat, i que és una llaminadura, no?, perquè que es puguin produir. Ja tenim problemes d'algun incendi que ha sigut intencionat de fer. Si tota aquesta fusta o branques estan a disposició molt properes al camí, pot ser que doni males idees a gent d'aquesta que ens pugui fer una bona jugada.